Com si ve aquí a Dakar he anat a donar una volteta esperant l'Isaac i el Roger i he venut aquí a un mercat tipus els d'allà que tenim, bueno, igualet que els de Barcelona, amb uns similars modernistes, amb l'estructura més de ferro, bueno, és de ferro i de fusta, però és quasi idèntic per dintre. I té el seu encant, vinga, va, entrem a dintre, un momentet, que els mercats sempre tenen molt de gràcia. I bueno, pues això. Ara no farem, que a mi em fa cosa que la gent em vegi fent vídeos, així que mig amagarem el vídeo. I aquí venen de tot, carn, peix, cosetes. La gent em veu i m'ofereix llagut. Sí. Però no la comprem, que no sé ni com cuinar-la. Tenen una pinta que et mors. Pues eso. I me'n torno cap al ferri, veig ens trobem, que si no serà un follon tornar amb un. Vale, adeu.